La discapacitat no serà una limitació per a veure a punt. La tecnologia pròpia de la Universitat Politècnica de València de sistemes de reconeixement automàtic de la parla permetrà la subtitulació de l'emissió del canal públic valencià en temps real. Para nosotros es importante tener un socio como la Universidad Politécnica de Valencia porque tiene una acreditada trayectoria de investigación en una materia como es la inteligencia artificial. La subtitulación tiene que servir para todos los idiomas. Es una tecnología que nosotros tenemos que implantar y deseamos implantar para que sea accesible a toda la ciudadanía valenciana sin limitaciones de ningún tipo, sin limitaciones geográficas o sin limitaciones por cualquier tipo de discapacidad. El primer en el que anem a treballar és en això, en tractar d'inserir aquest servei en els seus fluxos de treball per a poder inserir-ho a la TDT, a les emissions en directe o a les emissions en diferides, en llaunats que diuen, per exemple, pel·lícules, sèries de televisió, etc. En paral·lel, es treballarà en adaptar aquest sistema a les característiques de les emissions i al llibre d'estil de la cadena autonòmica. BRAIN és l'Institut d'Investigació de la Universitat Politècnica de València que ha desenvolupat aquesta tecnologia puntera en sistemes de retolació automàtica. Per a la seva transferència s'ha signat un conveni de col·laboració entre l'UPV i la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Amb una dotació de 180.000 euros durant 2 anys, permetrà la contratació de 2 persones de BRAIN que adaptaran el projecte a les necessitats d'Apunt.